Doncs amb moltes ganes, amb molta il·lusió, sent conscients que tenim el millor equip, sens dubte, de totes les llistes que es presenten a les eleccions municipals. Una gent que té, sobretot, molt de talent i que hem pensat en fer una llista que aporta, sobretot, persones i valors a la nostra llista. Per què? Perquè volem el Molins de Rei del futur. I basant-nos en el Molins de Rei del futur, hem buscat aquelles persones que ens ajudaran, sobretot, a poder-lo desenvolupar. Hem fet una llista transversal que parla, sobretot, de persones. No hem buscat noms, hem buscat persones que, en definitiva, ens poguessin dotar de contingut, de talent, al nostre projecte. És un projecte que té una mirada llarga, que no és una mirada en un sentit curt, sinó que ens anem al 2030. El projecte del Molins de Rei 2030 és un projecte ambiciós i un projecte on avui decidim quin serà el municipi que tindrem el 2030. Per tant, és bàsic tenir les persones que puguin desenvolupar aquest projecte i en aquest sentit nosaltres estem molt contents d'haver comptat amb aquestes 21 persones que desenvoluparan el nostre projecte. Amb molta il·lusió. La veritat és que amb molta il·lusió de fer aquesta campanya, de tenir l'oportunitat d'explicar les propostes que plantegem per Molins de Rei i amb ganes de parlar, tal com hem anat fent, amb molta gent i amb molts veïns i veïnes que ens transmetin també doncs, les seves preocupacions, neguits, il·lusions per Molins de Rei. Per tant, amb la voluntat de contactar amb la màxima gent possible, amb aquesta il·lusió que estem mostrant i, en definitiva, tal com diem amb el nostre eslògan, amb la coherència que ens caracteritza, amb il·lusió i pel millor futur de Molins de Rei. La CUP encarem la campanya electoral amb molta energia. Tenim la bona notícia de ser l'any que hem tingut més suports de la gent que dona la cara per la CUP. Més de 170 persones hi han donat la cara a dia d'avui i ens omple una mica d'energia per començar la campanya amb els cartells que podeu veure aquí darrere, uns cartells que ens demostren que som un projecte horitzontal, que tots estem per igual i que sortim a les cartelleres entre totes a tots els cartells. I enfoquem la campanya amb les ganes d'aconseguir l'alcaldia. Creiem que després d'haver demostrat que tenim ganes d'estar a govern, de que portem 12 anys de fent feina com a CUP a Molins, tenir un projecte sòlid i consolidat amb un programa molt clar que creiem que tot Molins ja coneix quines són les nostres formes de fer, tenim l'oportunitat de poder-nos intentar lluitar per l'alcaldia i així volem afrontar-ho. Venim cap a aquestes eleccions amb una energia, amb un poder a dins de l'equip molt renovat, amb moltes ganes de fer un moltíssim bon resultat i sobretot amb un equip que té un ventall molt ampli de gent, que va des dels 19 fins als 91 anys, que són de diferents barris, per no dir tots els barris de Molins de Rei, que com podeu veure, totalment paritària, mentida, ens guanyen les dones, 13-12, i a més, d'orígens molt diversos, tenim 4 nacionalitats diferents a dins de la llista i per tant és un equip que per nosaltres no té límits, té moltes ganes d'anar endavant i de fer un grandíssim resultat. Bueno, l'encarem amb molta il·lusió, amb moltes ganes, amb moltíssimes ganes d'omplir de feminisme a les urnes el dia 26 de maig i d'intentar revertir aquests dos mandats perduts que hem viscut de Convergència principalment, però també del PSC i dels partits que li han fet companyia al govern, com són Esquerra i la CUP, i de fer que Molins torni a ser, doncs, estigui al capdavant de les polítiques democràtiques i socials com ha estat abans. Nosaltres presentem una candidatura nova, amb aires renovats, amb molta gent molt ben preparada, amb persones de diferents perfils del municipi que intentarem aportar la nostra experiència des del punt de vista tant de la governança municipal com des del punt de vista professional i des del punt de vista de l'experiència viscuda en el municipi. Encarem aquestes eleccions amb molta il·lusió, tenim un bon programa electoral, tenim un bon projecte per vila, intentarem fer un
una campanya per explicar les nostres propostes cap a una vila més verda, cap a una vila més saludable, cap a una vila més innovadora. Intentarem buscar un espai públic ben mantingut, que sigui amable per totes les persones, on prioritzem el verd, on prioritzem la minimització del soroll, prioritzarem la mobilitat sostenible, prioritzarem sobretot el tema d'eficiència energètica, un pla energètic de vila perquè realment encarem la transició cap a aquest canvi climàtic que tant és necessari i sobretot crearem un nou ajuntament en el sentit de tant des de l'estructura física com de la governança municipal, no? Intentar doncs, donar un altre aire i un altre projecte de vila innovador i que sigui engrescador per a totes les persones de Molins de Rei. Ens ha costat molt arribar aquí, ha estat una candidatura que s'ha confeccionat a partir de la participació de la gent, hem fet un procés de primàries per escollir el candidat, que va ser ratificat després per assemblea. El nostre nom com a candidatura també ha estat votat per la població, el programa l'hem sotmès a la participació del ciutadani i és un procés de participació i que volem portar-ho també a l'Ajuntament. Per tant, ens fa il·lusió apoderar les persones, ens fa molta il·lusió que entrin amb nosaltres els vilatans i les vilatanes a l'Ajuntament. Tenim un compromís, que és el compromís amb el mandat de l'1 d'octubre, però no només pel mandat de l'1 d'octubre, sinó perquè considerem que la República és quelcom més que un símbol. És una forma de fer i de viure i de donar oportunitat a tots els, en aquest cas, vilatans i les vilatanes. I per tant això només ho podem fer des de l'Ajuntament. Volem que governi que hi hagi un govern municipal independentista i ens agradaria, com no, encapçalar-lo. I volem que unitat, la vam demanar abans, la demanem ara i la demanarem després, unitat de govern de les forces independentistes, d'aquelles forces que tenim com anhel de construcció de la República Catalana.